Aquest any, els alumnes de primer, de grau mitjà i de grau superior han passat a fer un nou pla d'estudis. Aquest nou currículum continua tenint 2.000 hores distribuïdes en 2 cursos. Un dels canvis més importants és que passem d'avaluar unitats formatives a avaluar resultats d'aprenentatge. I l'altre canvi més significatiu té a veure amb el mòdul d'estada a l'empresa. Ara els alumnes estaran a l'empresa 6 mesos aproximadament i aquesta empresa els hi posarà una nota. Aquesta nota repercutirà en un 10% en alguns dels seus mòduls. A més, l'anglès passa a formar part de tots els cicles formatius, tant de grau mitjà com de grau superior. I també com a novetat hi ha 2 mòduls nous en tots els cicles. El mòdul de digitalització, que treballa les competències digitals, i el mòdul de sostenibilitat, que treballa els objectius de desenvolupament sostenible. En qualsevol cas, a l'AFP del Joan 23 continuem mantenint els nostres essencials, amb una metodologia activa, amb un gran acompanyament per part dels tutors i de les tutores i, en definitiva, fent una AFP de qualitat.